La Biblioteca de Catalunya disposa de més de 3 milions d'exemplars de tot tipus de material, entre els quals es troben autèntics tresors que no coneix bona part de la ciutadania. No tots són llibres, també hi ha altres tipus com revistes, diaris, vinils, rotlles de pianola, exlibris, gravats, partitures i un llarg etcètera. Per exemple, hi ha més de 350.000 documents sonors, des d'improvisacions d'albenis enregistrades en cilindres de cera de començaments del segle passat fins als DVDs actuals. Música de tots els estils, radioteatre, entrevistes a Ràdio Barcelona dels anys 60 i 80 personatges diversos com poden ser Alfredo Kraus, Kirk Douglas, Pau Casals, Salvador Dalí. Ara en sentirem un exemple d'una entrevista a Montserrat Caballé dels 60. ¿Quiere añadir alguna cosa más para los oyentes de Radio Barcelona? Usted que es catalana. Pues a mi público, porque este es mi público, de verdad, todo mi cariño desde esta lejana tierra y espero de pronto volver a estar entre ellos. L'arxiu fotogràfic és també molt extens, amb més de 130.000 peces antigues i modernes de fotografies procedents d'editorials, de fons personals. Aquesta fotografia de Montserrat Caballé pertany al fons de Xavier Cugat, músic i il·lustrador gironí que es va fer famós a Hollywood. Era també un gran caricaturista i al llarg dels anys va retratar múltiples personatges i figures, com tenim aquí alguns exemples: Groucho Marx, Charlotte, John Wayne i molts d'altres. Altres arxius gràfics que es conserven a la biblioteca són, per exemple, el de Josep Maria Madorell, creador del còmic del Massa Gran, del que en guardem els originals i el llibre resultant, com podeu veure. També les aquarel·les originals de la Mercè Llimona per contes infantils o els acudits d'en Cesc, que era un il·lustrador i dibuixant català que va publicar arreu del món. Sovint, a més, s'inclouen també aquests fons les correspondències i cartes i tot plegat constitueix una petita mostra de la diversitat de fons de la biblioteca. La biblioteca vol ser oberta, fiable i útil. Vol ajudar les persones a descobrir i conèixer. Té cura de les col·leccions perquè en puguin gaudir les generacions actuals, però també les futures. Els documents es poden consultar a la pròpia biblioteca presencialment o a internet. Doncs cada any la biblioteca en digitalitza uns quants i els posa en obert de forma lliure i gratuïta.